Hola, em dic Montse i fa 14 anys que la Maria Colomer em va operar del tabic nasal. Jo portava molt de temps amb faringitis, mal de cap, dormia malament i de casualitat un dia amb una altra visita d'un altre tema a la Tecnon vaig conèixer la Maria Colomer i la veritat és que havia tingut com por de que l'operació i tal, i fantàstic. Crec que vaig estar una setmana de baixa, i tot i fer-me, em va fer també uns petits retocs estètics, i la veritat és que ho recomanaria a tothom. Fantàstic.